Malgrat es digui el contrari, un dels punts més forts de l'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar els combats. En aquesta sèrie de vídeos els analitzarem basant-nos exclusivament en el manga, l'obra original, i comprovarem com sovint les guies oficials patinaven perquè estaven fetes amb descuit. La lluita entre el Goku i el Nappa sembla a priori un combat força simple, però en realitat demostra l'habilitat del Toriyama com a escriptor i la seva capacitat per crear escenaris aparentment senzills, però que en realitat no ho són tant. Començarem veient els lluitadors implicats. El Goku és un lluitador força equilibrat, sobretot a les etapes finals de la sèrie. En aquest punt, però, es veu clarament que a l'hora de lluitar prioritza el cos a cos i només empra els atacs d'energia quan la situació ho requereix o quan li aporten un avantatge especial. Com a exemple del seu domini una mica més baix del ki, es dirigeix cap al combat contra el Nappa i el Vegeta en Núvol Quinton, ja que el seu vol encara no és del tot eficient. El seu poder supera les 8.000 unitats, tal com diu el Vegeta quan li mesura la força un cop el Goku decideix lluitar a fons. El Nappa sol ser un lluitador molt infravalorat. Se'l veu així d'una banda per com es desenvolupa el seu combat contra el Goku, i de l'altra, que és el que analitzarem en aquesta part del vídeo, perquè és un lluitador molt descompensat. Pel que fa a les seves característiques, té una defensa extraordinària relativa al seu nivell de poder, si no ens falla la memòria, la segona més alta de tota la sèrie, que li permeten tomar els cops d'un Goku que el supera clarament en força, velocitat i energia, o també quan entoma un Kamehameha sense prendre cap mal significatiu. Aquesta defensa es veu compensada per una velocitat i ki molt inferiors a la mitjana i una força també per sota, tot i que no tant. Això ho deduïm pel fet que el Goku opta per esquivar-lo sempre, mai l'intenta humiliar en força física malgrat sí que ho fa en velocitat i energia. Pel que fa al seu poder, no se'ns diu mai directament, però l'estimem entorn de les 11.000 unitats, que serien 12.000 si no estigués tan descompensat. Recapitulant, el Nappa ja s'havia desgastat lluitant contra els guerrers de la Terra, tot i que no massa. Arriba el Goku i li clava una pallissa i, malgrat tot, quan es calma, aconsegueix igualar el Goku en els aspectes on més fluixeja. Si el Nappa s'hagués calmat abans de desgastar-se, hauria superat clarament el Goku en tots els sentits. Per tant, i considerant l'extraordinària defensa que té, no estem parlant d'una diferència petita de poder, precisament. Per ajudar-nos a explicar de manera més exacta l'estat dels lluitadors en cada moment del combat, hem dissenyat un sistema de barres que veureu a la part superior de la pantalla. Per qualsevol dubte sobre el seu funcionament, mireu el vídeo explicatiu, l'enllaç del qual trobareu a la descripció. El combat entre el Goku i el Nappa no comença ben bé de zero, doncs el Nappa ha estat lluitant contra els guerrers de la Terra, així que ja d'entrada li suposem un desgast, tot i que no gaire alt. El Goku, per la seva banda, augmenta el poder fins a unes 6.000 unitats. Mentre observa com han quedat els seus amics, esquiva el primer atac del Nappa fàcilment i just després d'ajudar el Gohan i el Krillin decideix posar-se seriós. Augmenta el poder fins a més de 8.000 unitats, deixant sorpresos tant el Nappa com el Vegeta, que no n'esperaven res d'algú que només feia un any havia mort lluitant contra els Raditz. El Nappa se li llença a sobre, però el Goku l'esquiva i el tomba d'una puntada al clatell. A continuació, una de les pallisses més mítiques de tota la sèrie. El Goku esquiva els atacs del Nappa amb molta facilitat i comença a venjar tots els seus amics mentre l'humilia de mala manera. Primer venja el Chaos, després el Yamcha, després el Ten Shin Han i, finalment, el Cor Petit. El Goku ha venjat tots els seus amics i ens ha demostrat com n'és de fort derrotant el Nappa. O això es pensava ell, perquè resulta que el Nappa ha resistit tots els cops. Seguint els consells del Vegeta, el Nappa es calma i finalment lluitarà amb tot el seu poder. El Nappa comença concentrant energia i llançant un atac que el Goku aconsegueix esquivar. Però a diferència d'abans, el Nappa li pot seguir els moviments i atrapar-lo, començant un intercanvi de cops cos a cos. Cap dels dos aconsegueix connectar-li cap cop a l'altre, doncs ara estan força igualats pel que fa a velocitat. A continuació, el Nappa llença un atac d'energia amb la boca que el Goku pot respondre amb un Kamehameha llençat a tota velocitat, superant l'atac del Nappa però sense fer-li mal degut a la gran defensa que té el nostre calb preferit. Arribats a aquest punt, tant el propi Goku com el Vegeta se n'adonen que el combat es pot allargar molt, així que el Vegeta, fart d'esperar, decideix que substituirà el Nappa abans que el Goku no l'hagi pogut guanyar.
Però el combat no acaba pas aquí, ja que el Nappa decideix liquidar el Gohan i el Krillin com a revenja contra el Goku per haver-lo humiliat davant del Vegeta. És llavors que el Goku fa servir l'atac del Kaito, multiplicant seu poder per 2 i trencant-li l'esquena al Nappa d'un sol cop, acabant el combat, tot i que serà el Vegeta qui posarà el punt final definitiu al seu company. El combat entre el Goku i el Nappa té la finalitat d'ensenyar-nos el progrés que ha fet el Goku entrenant amb el déu Kaito, així com donar al lector la satisfacció de veure com el Nappa, que ha assassinat a tants i tants dels herois de la Terra, rep el que es mereix. Com que és el combat que ens introdueix el nou poder del Goku, el Toriyama dissenya un escenari que el permet lluir-se. Primer el Nappa lluita estressat i per tant el Goku el domina com vol, i després, quan es calma i es posa en un nivell que hauria de donar problemes al Goku, ho resol fent que cap dels dos li faci mal a l'altre. D'aquesta manera, aconsegueix que la dominància del Goku sobre el Nappa a ulls del lector segueixi sent total, malgrat en realitat ja no sé la cosa tan clara. Això també li permet avançar-nos com de perillós serà el Vegeta, que superava el Nappa clarament, sense haver-lo de fer intervenir directament al combat. Finalment, quan el Goku fa servir l'atac del Kaito per salvar el Gohan i el Krillin i destrossa el Nappa d'un sol cop, torna a l'escenari de clara dominància per part del Goku, fent que el regust final de boca sigui que el Goku ha fet el que ha volgut amb el seu adversari. Per tant, és evident la intenció del Toriyama de presentar-nos un clar domini del Goku, però també de que la realitat amagui alguna cosa més. El Nappa no és tan fluix comparat amb el Goku com pot semblar a primera vista, i l'altre guerrer de l'espai serà encara més fort i més terrible. Esperem que el vídeo us hagi agradat i ens veiem al proper on analitzarem el combat contra el Vegeta. Sens dubte, un dels millors combats no només del manga, sinó de tots els shonen en general, així que prepareu-vos perquè serà més llarg que els que hem fet fins ara. Salut i fins la propera!